Microsoft va ser creada l'any 1975, o sigui, hem fet ara més gairebé 40 anys, d'aquí poc. És una empresa que tenim la central a Seattle, als Estats Units, i estem presents a uns 190 països, crec, la darrera dada, perquè això va creixent, uns 100.000 empleats, 98.000 a nivell mundial, dels quals uns 700, 680 estem a Espanya, i en aquesta oficina a Barcelona tenim la segona oficina, amb un total d'uns 60 empleats directes, però sí, també tenim temporals, molts partners amb els que treballem aquí a la regió, que fan un ecosistema molt més gran, no?, de col·laboradors de Microsoft. En quant al que ens dediquem, som una companyia, bàsicament ens hem transformat. Quan el Bill Gates la va crear l'any 75, érem una companyia més de software, i ara estem en un viatge de transformació per convertir-nos en una companyia de devices, de serveis, tot el que ve darrere del núvol, totes les noves tecnologies, el consumidor, però dins d'aquesta transformació, d'una companyia pura de software amb una companyia de serveis i de devices. Per una banda, des d'un punt de vista nostre o de l'empleat, és important per la seva motivació, el seu compromís amb la companyia, és a dir, és important realment que estiguin satisfets, contents i encomanats a el que és a la companyia. I per altra banda, des d'un punt de vista purament de recursos humans o d'un punt de vista de companyia, és una eina fonamental per un punt de vista d'atracció de talent, de desenvolupament del talent i de motivació. És a dir, a nosaltres sempre ens agrada dir, d'alguna manera, que els empleats en una companyia com la nostra, com us deia, de 190 països, 100.000 empleats, els empleats ens obliguen a nosaltres, els companys, a ser diversos, a ser flexibles. És a dir, si no tenim aquest tipus de polítiques, els empleats no ens escolleixen com un bon lloc per treballar. És a dir, nosaltres en tenim els darrers 6 anys, crec, a l'enquesta Great Place to Work, que la voten els empleats de totes les principals companyies per país. Aquí a Espanya hem quedat 5 vegades o 4 els primers. I la política que més valoren és, jo diria, la flexibilitat des d'una política de diversitat. És a dir, que els empleats són els que ens obliguen a nosaltres a ser així. Els beneficis és, per una banda, la motivació de l'empleat, és a dir, té un nivell de compromís, un nivell de responsabilitat altíssim. Sabem que som un perfil de companyia que no es pot fer amb totes, pel tipus d'activitat. En la nostra en concret, el perfil, la majoria de gent són enginyers, és gent molt formada, sí que ens permet fer aquest tipus i ens ho demanen. I bàsicament el que ens permet, el que ens aporta és això, que el treballador ens esculli com a empresa per treballar, es pugui organitzar la feina, o ens puguem, jo soc també treballador, i jo, per exemple, treballo a Madrid, vinc molt sovint aquí a Barcelona, tinc la família, és a dir, em puc organitzar, bàsicament amb uns objectius molt clars, és a dir, tu tens el que es diu en anglès uns commitments, has de tenir els objectius molt ben clars, i després, evidentment, has de tenir un suport, una infraestructura tecnològica, el que us deia abans, de tenir un dispositiu, una connexió tecnològica, un smartphone, tot que permeti treballar des de qualsevol lloc. Llavors, el que ens permet és això, que els empleats estiguem molt contents, que votem la nostra companyia any darrere any com la companyia on treballar, i per altra banda el nivell de compromís i de resultats i de productivitat que també ens interessa molt assolir, doncs ve tot junt. Jo diria que la principal política o de la que els empleats ens sentim molt orgullosos seria, en termes de flexibilitat, seria el Flexible Office, l'oficina flexible en català. És a dir, nosaltres, com comentava abans, som una companyia en la que el que és la flexibilitat del Flexible Office va molt més enllà de l'oficina, és un tema de lloc, és a dir, és treballar d'on vols i quan vols. És a dir, hi ha moltes vegades que la gent ho confon amb un teletreball, això és una mica diferent. Per aquí no és només que jo treballi on vulgui, sinó que també quan vulgui. És a dir, això permet a cadascú dels empleats, el que, per exemple, al matí té una primera hora més complicat perquè vol portar els nanos al col·legi o vol fer qualsevol cosa, té tota la flexibilitat horària. També a l'inrevés, qui vol sortir una miqueta abans per qualsevol cosa pot fer-ho, gent que es connecta més a la nit, és a dir, cadascú ho fa quan i on vol. Inclús us diré una miqueta més, aquest concepte de flexibilitat també aplica a l'oficina. És a dir, la nostra oficina no tens un lloc assignat, és a dir, tu seus on vols, hi ha unes eines online
per tu reservar la taula si la necessites un dia, o una sala per fer, pots ficar el que nosaltres diem un phone books, és a dir, una oficina molt petitona on tu te'n vas amb els teus cascos, i llavors pots fer la teva conference call si necessites qualsevol tipus d'espai. Llavors diria que aquest concepte de Flexible Office, any rere any, és el que surt com millor valorat, és el que els empleats destaquen sempre i d'una manera que és molt, molt important. No? Penso que qualsevol empresa que vulgui posar un sistema similar al nostre o d'oficina flexible o de conciliació, clar, primer s'ha de mirar en quin entorn, en quin tipus de negoci és i si és viable aquest tipus de model. També seria molt important, i ho hem comentat al llarg de la reflexió, dels comentaris, és el tema d'uns objectius clars, és a dir, l'empleat ha de saber quins commitments té, han de ser molt clars, precisos, per saber el que ha de fer. Altre tema que seria també igualment important, jo parlaria d'un tema de confiança, és a dir, des del propi empleat seria més un tema d'autoresponsabilitat i des d'un punt de vista del mànager, del responsable, seria un tema de confiança, és a dir, no es tracta de controlar, no es tracta de saber on està a qualsevol moment la persona. L'empleat té l'obligació, com nosaltres, d'estar localitzable, és a dir, a mi si no em poden localitzar no vol dir 24 ni molt menys les 8 o 10 hores de la feina, sinó vol dir que l'estona que jo estigui, si no és per mail, al mòbil o amb un temps raonable, tornar en hores de treball, tornar la trucada o la connexió. I també és important, jo diria, al final, el tema de la tecnologia, és a dir, comentàvem avui a la reunió l'important que és proveir als empleats d'una infraestructura, d'un smartphone, d'una connexió. Nosaltres, una altra mesura que és molt important, per exemple, que no hem comentat abans, és subvencionem als empleats la connexió ADSL des de casa. És a dir, l'empleat al final ha de tenir un device, ha de tenir un suport, ha de tenir un mòbil, ha de tenir una connexió per realment poder fer la Flexible Office, ja bé sigui a l'oficina de Microsoft, a casa o on sigui. I jo diria també que a Microsoft tenim moltíssimes eines pròpies, com algunes les coneixeu, com l'Skype, el Link, hi ha moltíssimes eines, l'Instant Messenger, que ens permeten realment treballar en un entorn col·laboratiu on pots accedir amb algú amb un instant message, pots enviar un email, pots localitzar-ho per mòbil, pots fer una videoconferència ràpidament, és a dir, la tecnologia avui en dia no és cap barrera, al contrari, és un facilitador per a aquest entorn d'oficina flexible.